Hola, soc Pau, tinc 19 anys i porto 7 mesos implantat. A mi m'agrada molt la fotografia i sobretot de la naturalesa i a vegades és un poc complicat perquè m'agrada fer moltes fotos a pardals, però és complicat saber d'on els escolte. Però en canvi, gràcies a l'implant, puc fer vida més normal, puc entendre conversacions i socialitzar amb una persona normal. I és un pas que m'ha donat molta alegria. Passió per escoltar.